Tot el que ha passat l'any passat ens ha fet veure a tota la societat com d'important és tindre tots els recursos necessaris en les emergències. Per això Compromís recentment va presentar a la Diputació una proposta de creació d'un cos únic per tal de coordinar de manera més efectiva tots els recursos que tenim a les nostres comarques, però a més hem detectat deficiències en molts dels parcs. En el cas de Benicarló tenim un dels parcs de bombers més grans de la província, es va fer per a 53 persones, té moltíssims vehicles, i en l'actualitat són 32 efectius, 32 treballadors, que passaran a ser de 22 en 1 o 2 setmanes durant diversos mesos, perquè els treballadors se'n van a fer exàmens. Ens quedem en una situació insostenible de treballadors. Si es dividim en 3 torns i els toca cobrir un àmbit de mitja província de Castelló, ens podem trobar en què no tindran prou personal si coincideixen diverses emergències. Per això anem a tractar de sensibilitzar els ajuntaments de la comarca de que la situació és perillosa, la del parc de Benicarló, i que se té que dotar de més mitjans des del Consorci a aquest parc d'una forma urgent.